Oi, però dimmi un po', dov'è che se lo stinchessimo per venire dalla vostra indipendenza? Da come si è sentito, può dire il mateixo. Com venir a la vostra indipendenza? Perquè, què estan fent? Una situació contradictòria, en la que cada dia estic coses diferents. De fa dos dies que es van veure, avui s'ha de fer coses. O sigui, avui ja, i com, ja s'ha inventat, saps com? S'ha inventat un eufemisme nou, que em recordo una mica de fa dos anys. Recordeu que va començar dient, concert econòmic. Després va ser pacte fiscal en la línia del concert econòmic. I després va acabar sent pacte fiscal. I després va acabar sent. Doncs, també va començar, com en aquest vídeo, començar dient, estat. Després, estat propi. I avui Guifols ha afegit una perla de l'Agència Geopolítica Mundial dient-li que Catalunya necessita una mena d'estat propi. Llavors caurà i quan s'acosti les eleccions i després ja dirà que Catalunya necessita una mena. El mateix procés. Durant i Lleida dient, no, és que la relació amb Espanya, el model de relació amb Espanya que tenim, no funciona i hem de buscar-ne un altre. Ja veurem qui. Ja veurem quin,